4 nous jugadors han entrat a la galàxia de Star Wars Unlimited. El passat dijous, 14 de maig, vam organitzar una jornada d'iniciació al Minoria Absoluta Rock Park de Vilafranca. Van poder aprendre les mecàniques bàsiques, jugar les seves primeres partides i descobrir per què Star Wars Unlimited enganxa tant. Molt xulo perquè és molt dinàmic. L'he trobat molt original. M'ha semblat molt bé el joc, m'ha agradat molt l'economia d'accions que té el joc. El que més m'ha agradat que és molt més dinàmic. Sembla assequible a nivell econòmic. Diria que el fort que té, no, és el fet de que sigui un torn. Ràpid i d'aprendre de jugar. Llavors estàs molt actiu tota l'estona. Em sembla una manera més saludable que molts altres DCCs. En res, 10-15 minuts jo que ja hem entès la mecànica. Però que té molta estratègia, tant a l'hora de pensar què poses de recursos, com el fet de que tinguis dos camins per poder anar tant per l'espai com per terra. A veure, si t'agrada Star Wars, òbviament, el tenir la IP doncs està molt bé per fans de Star Wars. El rotllo del líder que apareix a la meitat, no? Que sempre a Star Wars hi ha un moment èpic de que apareix el prota o el dolent. I interacciones molt amb l'altra persona. Com hem integrat la part de l'espai i la part de la lluita terrestre. El Mandaloriano jugava amb els equipaments. El meu anava com a tirar bitxos més petits i controlar com un exèrcit. Ganes de seguir jugant. I aprofitant que la pel·lícula del Mandaloriano i Grogu s'estrena ben aviat, cada participant es va poder endur una baralla inicial del Mandaloriano o Moff Gideon, gràcies al patrocini de Tesseracto, organitzat per Escamot Barrufets i Cròniques de Xandrila. Si vols estar al cas de tot lo relacionat amb Star Wars Unlimited, segueix-nos a l'Instagram i al YouTube de Cròniques de Xandrila. Proletaris de la galàxia, uniu-vos.